Hola a tots i benvinguts a un nou capítol de Taula. Aquesta vegada visitem l'illa italiana de Sicília, una terra plena de vida i que és el resultat de totes les cultures que hi han passat. És cert el que diuen, que com més al sud d'Itàlia vas, més caòtic és tot. Però sincerament, aquí és on crec que sorgeix la màgia i l'encant de Sicília. Espero que aquest breu recorregut per alguns dels seus plats més icònics us apropi una mica més la seva gastronomia, que em fa l'efecte que no és tan coneguda. Vinga, va! Estem anant a la gelateria de Palermo. Que sense saber-ho, o sigui, el Pol va agafar un gelat i estava molt bo. El de Fiordilatte estava molt bo. I avui estàvem dient, anem a buscar quina és la millor gelateria de Sicília i així. I pum! Era aquella. I resulta que és aquesta. Perquè té Trecconi, o com es digui, que són uns premis que donen a les gelateries d'aquí. Ara us l'ensenyarem. Itàlia és coneguda per fer bons gelats, però el sicilià és especial perquè és més dens i cremós. També hi ha una variant del gelat que potser no coneixíeu que es diu granita, que ve a ser un gel picat fi amb diferents sabors. Normalment es serveix amb un brioixet dolç i és supercomú trobar-lo a totes les gelateries. Això sí, si hi ha un bon gelat, jo el prefereixo, especialment si n'hi ha de nocciola o Fiordilatte. Un dels plats més famosos de Sicília és aquesta famosa bola d'arròs que a Palermo li diuen arancina. El seu nom ve d'arancino, que significa taronja petita, ja que recorda a la forma rodona i ataronjada de la taronja. És una bola d'arròs carnaroli condimentada amb safrà i farcida. Justament s'utilitza aquesta varietat perquè té més midó i facilita que tot s'adhereixi bé. A les botigues normalment la trobareu farcida de ragú, pèsols i mozzarella, o pernil dolç i formatge, i si sou més clàssics, d'espinacs i ricota. Per fi, l'arancina, que aquí a la zona de Palermo li diuen arancina, no arancini ni arancine, perquè si ho dius arancini o arancine és com ho diuen a Catània. Però aquí, arancina. M'ha dit que podia triar entre ragú i pernil i formatge. Jo haig de dir que això, com que bona pinta no en té. Sí. És que a mi em sorprèn que això sigui algo tan famós i tan típic, perquè, com veig, i no em ve gens de gust. Una bola d'arròs fregida, una mica com els cocs de Mallorca, que tenien pèsols a dins. El farcit és com una bolonyesa, està bo. Ara, gràcia, no sé, no entenc que sigui tan típic perquè normal és. Mireu, nosaltres vam volar a Palermo, que és una de les principals ciutats de Sicília, i quan vam arribar allà vam anar a passejar i ràpidament tu et dones compte que hi ha un estampat que és molt característic. A totes les botiguetes de souvenirs, d'artesania, hi ha bosses, davantals, de tot, però amb un estampat, que és un estampat que són com una mena de rajoles amb llimones. Jo pensava, si a tot arreu estan dibuixant llimones, això vol dir que segur que la llimona és una de les coses típiques d'aquesta illa, se n'ha de produir molt aquí, perquè si no jo no entenc per què hi ha aquesta obsessió per l'estampat de les llimones. De fet, jo vaig comprar una bosseta d'estampat de llimones perquè eren boníssimes. I em vaig quedar amb aquesta idea, però quan anàvem fent ruta amb el cotxe, doncs tampoc veia jo molts camps de llimoners. I he estat investigant una mica i efectivament Sicília és la principal regió productora de llimones d'Itàlia. A Sicília es produeix entre el 80 i 90% de la producció de llimones de tot el país i això ve a ser entre 350.000 i 450.000 tonelades de llimones, que es diu ràpid. Ara, si tu em preguntes, tu has notat aquesta importància de la llimona en la gastronomia quan anaves a restaurants, a bars, on fos? Doncs sincerament no. Jo vaig percebre més per les botigues de souvenirs que no pas per les cartes dels restaurants o dels bars. Però sí, a Sicília es produeixen moltíssimes llimones. Una altra cosa molt coneguda de Sicília és la sal de Trapani, o almenys a mi em sonava moltíssim. Jo de les sals icòniques que hi ha a Europa, una de les sals que em venia al cap és la sal de Trapani. No sé si em sona que s'utilitza per fer la massa de pizza, perquè tu pots utilitzar qualsevol sal, però em sembla que la de Trapani és com que té bones valoracions, em sembla, no estic segura. Si ho sabeu, deixeu-m'ho comentaris. Doncs vam anar a Trapani un dia per anar a veure el mercat del peix, però vam arribar extremadament tard i ja no quedava pràcticament peix a les paradetes, però sí que vaig poder comprar un paquet de sal de Trapani, que el que em va sorprendre és que és una sal que quan te la venen, almenys com la vaig comprar jo, ve un punt humida. Pel que he estat llegint és perquè és una sal que es fa per evaporació i que és com supernatural. Llavors,
No és la típica sal que tu estàs acostumat a comprar als supermercats o als mercats on sigui. És una sal que te la venen com de grumolls molt gruixuts. Llavors no és gens pràctica per cuinar perquè poses unes boles de sal molt gran però no pots com salar el que estàs cuinant de forma proporcional. És com que poses molta sal de cop a llocs concrets. Jo l'estic utilitzant per guisats, per bullir pasta, bàsicament llocs on pugui dissoldre aquesta sal en un líquid perquè si no és molt difícil d'utilitzar. També podria fer una cosa, que és passar-la per un Turmix, una picadora, el Thermomix, el que sigui, i fer-la més fina i poder-la utilitzar. Estic sent una mica vaga, probablement, i no ho estic fent, però ho podria fer. De fet, ho hauria de fer. Hem parlat del gelat, però hi ha un dolç que és molt típic de Sicília, que potser l'heu vist alguna vegada, que es diu cannoli. És una espècie de tub d'una massa que es fregeix i després es farceix de ricota dolça i es decora amb pistatxos, xocolata o fruita confitada. Jo el vaig provar i a mi personalment no em va agradar. Per mi era una mica massa freginat, no em va acabar d'encantar. Tinc la sensació que va ser el lloc que vam triar que no ens va acabar d'encaixar, però si sabeu d'algun cannoli bo, deixeu-lo a comentaris. A veure si així li dono una segona oportunitat i em reconcilio amb aquest postre. Hi ha un plat que també us vull explicar, que és la caponata, no sé si la coneixeu. A mi em ve recordar com a un pisto, però a la versió siciliana, i aquest porta albergínia, tomàquet, api, tàperes i olives. I dic que ve a ser com un pisto perquè al final no deixes de sofregir les verdures, però se li afegeix sucre i vinagre i així el plat agafa un punt agredolç que és bastant divertit. A mi em va agradar molt, però és que a mi tots els plats que són sofregits de verdures o escabetxos, a mi tot això m'encanta, tot el que tingui un punt de vinagre, amb el temps li he anat agafant el gustillo, i aquest és un plat super tradicional, és molt del dia a dia perquè és molt econòmic i el trobareu a la majoria de bars i restaurants com a plat d'acompanyament, base, com una amanida, doncs així ho trobareu a tot arreu. A tot això, deixem aquí el vídeo de Sicília. Si aneu a Sicília, una cosa molt important és que no intenteu veure tota l'illa, per exemple, en 7 dies. Nosaltres vam estar 7 dies, vam volar a Palermo i de Palermo vam anar a la costa, també vam estar a Agrigento i vam veure el que ve a ser la meitat oest. Si pretens fer tota la illa, jo crec que mínim necessites 2 setmanes o 3, perquè realment és molt gran. En qualsevol cas, si teniu dubtes sobre Sicília, us deixaré també la ruta que vam fer al blog perquè pugueu veure tot arreu on vam anar, on vam dormir, on vam menjar, una mica tots els detalls de la ruta, però ja està, ho deixo aquí. Si teniu qualsevol dubte, m'escriviu. Ciao!